En el capítol anterior... Com cal comportar-se al ple d'investidura? Benvinguts al Parlament de Catalunya. Si és la primera vegada que assistiu al ple, hi ha algunes coses que heu de saber. Quan parla algú de la CUP... Quan parla Arrimadas... Arrimadas! Si miren sota el seu escó, hi trobaran tot el material que necessiten. Botzines... Bubuceles... I bengales de fum. Yo soy español, español, español. Solo queremos probar parte del temario para ver qué aspectos militares son los más adecuados para enseñar en los colegios, ¿eh? Empecemos. Por favor, si es tan amable de cerrar usted la puerta. Faltaría más. Primera lección. En la guerra hay que vigilar con las minas antipersona. La pregunta que s'està fent tot Catalunya és... Avui dus calçotets? Sí, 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 sempre em porto. Però de quin color? De quin color? Com es diu? Com es diu el teu gos? Quin és el teu formatge preferit? Emmental. El teu gos es diu Emmental? No, no, Emmental era el formatge. Ah, Emmental, querido Watson. Atiendes una tómbola, tom, tom, tómbola. Atiendes una tómbola, tom, tom, tómbola. Y te ha tocado a ti por financiar la DUI. Y cómo es mi tómbola, tom, tom, tómbola. Y cómo es mi tómbola, tom, tom, tómbola. Te hago una inspección. Tómbola. Catalans, catalanes, Cristina Cifuentes, que el teu títol de màster és més dubtós que el meu delicte de rebel·lió. Soc Jordi Turull i he estat candidat a president de la Generalitat durant 24 hores, que, de fet, és més del que hauria estat sent president. Quina setmana! El dilluns el candidat era en Jordi Sánchez, dimarts fa un pas al costat, dimarts a la tarda el candidat sóc jo, dimecres em cita a declarar, dimecres a la tarda es convoca el ple d'investidura, primer sembla que hi haurà president, al final resulta que no. Hi ha més girs a la política catalana que els lligaments de Thomas Vermaelen. Al final la CUP no m'ha donat el seu suport i no he pogut ser investit. No ho entenc. Si sempre hem fet el que vam prometre en campanya. Encara recordo l'eslògan. Perquè governi Turull, s'ha de votar el president. D'acord, potser no era el perfil ideal per agradar la CUP. Estic vinculat a l'entorn dels Pujol, fa anys vaig demanar presó pels que van encerclar el Parlament, provinc de la vella Convergència... Però que no ho veuen, que si van vetant candidats al final el president serà l'Ori Puigdemoni? Coi, CUP! Col·laboreu una mica, que la paperera de la història comença a ser ja la deixalleria de la història. No entenc com no es van deixar convèncer. Si els van fer una oferta irresistible. Companyes, en unes hores hem de prendre una de les decisions més importants de les nostres vides. Però com que encara queda una estona, posem el xinxam per desconnectar una mica? Perfecte! Cansat que les teves investidures vagin a remolc de les decisions que es prenen a Madrid? Hola! Sóc la Marta Rovira. Fins ara, els meus candidats se'm quedaven enganxats. I no aconseguia aquest sabor rupturista que tant ens agrada. Ah, no. Hola, Marta! Oblida't dels vells candidats. Avui et porto el candidat definitiu. El definitiu, Elsa? No m'estaràs prenent el pèl, oi? No, dona, no! Quan he pres jo el pèl a algú? Perquè torni el president, s'ha de votar el president. Et presento el Turull President Plus! Oh, uau! És el millor candidat que he vist mai! Ho sé, és increïble! El Turull President Plus està fet amb la tecnologia Tencent Max que augmenta un 300% la tensió amb l'Estat! Oh, uau! Un 300%! Això és molta tensió! I si el voto, posaré l'Estat contra les cordes? Exacte! El Turull President Plus té garantia antipresó. Si l'investeixes, no s'atreviran a tancar-lo! La garantia antipresó no és cap garantia. Però, Elsa, tinc un amic que diu que el Turull President Plus és un candidat autonomista. Marta, el teu amic està desinformat o és tonto? Ei! El Turull President Plus
És rupturista. Va, saca'm la república. Ja veuràs, intenta atacar-lo. Sí. Soy un juez espanyol i os meteré a todos en el trullo. Com t'atreveixes? Això mereix una reacció contundent. Uau! Que contundent! Jugada, mestre! Però això no és tot, Marta! Si compres ara el teu Turull President Plus, t'emportes de regal un multireferèndum, una moció de confiança i altres merdes que ens inventarem sobre la marxa. Investeix ja el teu Turull President Plus! Ara! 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 Ara? Coi! Sou tant tots o què? Va! Vinga, joder! Us ho carregareu tot! Va. La culpa serà vostra, multiflex fills de... Ja n'hi ha prou passats! El 21D el poble va votar Puigdemont i República. Votarem que no i punt! I ara, companyes, a comunicar la decisió. Som-hi. M'hauria agradat tant ser president. Ja m'havia fet il·lusions. Res feia pensar que passaria això. Portàvem 91 dies sense arribar a cap acord. Havíem desconvocat dos plens d'investidura. Ens passàvem el dia barallant-nos entre nosaltres. Com podíem sospitar que el bloc independentista no estava unit? A mi em sap greu pel president Torrent. Després de l'esforç que va fer perquè el ple pogués ser avui, tant forçar els tempos per res. Vivim moments excepcionals, moments excepcionals. I per això vaig veure obligat a prémer l'accelerador. Vaig aconseguir parlar amb en Jordi Sánchez i em va dir que renunciava a la investidura. Això em va portar a parlar amb Esquerra i Junts per Catalunya, que van tenir clar que l'opció era endull. Per agilitzar vaig fer la ronda de contactes per telèfon, però no va ser àgil, perquè l'Iceta era al cine i en Riera no sé on era, però tampoc m'agafava, no tenia cobertura. Però vaja, al final ho vam poder fer i hem aconseguit accelerar la investidura. Senyor Torrent, pot ser que hagi accelerat la investidura i també vostè? A mi no em sembla. A mi no em sembla. I ara, si em disculpen, és tard i abans de dinar voldria posar una rentadora, passar a la ITV del cotxe, anar a fer una classe de swing, mirar un capítol de Benvinguts a la Família, fer part d'esar, que ho fem a casa i ens queda molt bo, fer els deures amb les nenes i fer el canvi d'armari i fer encara un puzzle de 5.000 peces. Bona tarda. Moltes gràcies. Bona tarda. Pobre Torrent. Ja ho diuen que un any de president del Parlament actual compta com 7 anys d'una persona normal. I tot aquest esforç per acabar fotent el ridícul! Ara la notícia ja no és que fem el ridícul, sinó el dia que no el fem. Mira, pareu l'orella. Encara se senten els riures des de Madrid. Ai, és que me meo! I quina ràbia, perquè ho teníem a tocar. Només calia investir-me, que el meu nom es publiqués al BOE, que demà no em fotessin a la presó i que el rei signés el meu nomenament. I estic segur que el rei m'hauria donat suport. A por ello soy... Ara toca decidir què he de fer. Agafo l'AVE per anar demà a Madrid i m'arrisco a que em fotin a la garjola? O agafo l'avió per anar a Brussel·les? En tot cas, faci el que faci, serà millor que m'afanyi a fer la maleta. Catalans, catalanes, sediciosos todos. Sí, soy yo, el juez de arena. Os preguntaréis qué hago aquí ocupando el espacio del monólogo que tradicionalmente y según el artículo 14.3 de los estatutos de Polonia corre a cargo del presidente de la Generalidad. Vamos a ver, almas de cántaro. Si el presidente de la Generalidad al final va a ser quien yo decida, ¿no es más fácil que me ponga yo? ¡Oh, pero es que esto no es democrático! ¡Oh, es que esto no es lo que votó el pueblo! Vale, pues muy bien. ¡Denunciadme! ¡Denunciadme! ¡Uy! ¡Que el juez soy yo! Aquí manda Llarena. Y esto es como quedarse calvo. Cuanto antes lo asumas, mejor. Como algunos ya habéis intuido, el presidente de la Generalidad será que a mí me salga de los co... Palabra que según el artículo 23.7 de los estatutos de Polonia tiene que ir tapada por un pito por si nos están viendo chavales que aún no tienen pelos y los co... Ahí lo tienes otra vez. O sea, que el próximo presidente de la Generalidad podría ser cualquiera. A ver, no sé, a ver quién me sale por ahí. Pi, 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 a ver, ¡ay! ¡Ay, va, ay, va, ay, va, ay, va, ay, va!
Pero bueno, ¿pero qué tenemos aquí? Un repartidor de pizza. ¿Era aquí la Cuatro Estaciones? Enhorabuena, será usted el nuevo presidente. President? Ah, no, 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 jo prefereixo seguir repartint pizzas, és una feina molt més estable. Bueno, pues no había suerte, pero tranquilos que me pueden salir los que quiera. A ver, a ver, a ver, pi, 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 ay, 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 hombre, este sí que me gusta, Paco Marwenda. Ya empezamos, ¿no? Però per què m'ha tret? Deixi'm tornar a viure dins dels seus testicles. Que no, que no, que no, a ver, ¿por qué quieres volver? Perquè des d'aquí dins tinc les exclusives judicials de primera mà. Ahí va, és verdad. Claro que sí, entra, entra. Venga. En fin, no se apuren, seguiremos buscando. Por mis huevos que tendréis presidente. Catalans, catalanes, sediciosos todos. Visca Cataluña. Pero Estremera más. Sí, sí, em surt la carta al penjat, eh? I això què vol dir? Que te cruzaràs con Álvaro de Marichalar, eh? Següent trucada, Àries de Terrassa. Hola. Hola. Hola, digue'm, què preocupa, xato? Hola, Susana. Ai. Mira, a mi m'agradaria... Perdona, perdona. Aviam, sí. Pots penjar i trucar de nou? Sí. És que sembla que hi ha un problema amb la trucada. Ah, sí, esclar, sí. Sí? Vale, perfecte, estupendo. Molt bé, és que veieu, eh? Avui està el tròpico amb la lluna, una cosa tremenda, eh? Sí? La voleu setener? Sí? Doncs pues vinga, passa-me-la, passa-me-la. Àries de Terrassa? Sí, hola. Hola, hola, tornes a ara sí, eh? Sí. Ara sí. Sí, sí, sí. Ara sí. Digues, digues, escolta, carinyo. Escolta, quin problema hi havia? Ah, no, no, cap ni un, eh? Però és que l'establecimiento de llamadas són 2 euros. No sé si m'entens. Eh? Vale. Vinga, què et preocupa, rei? Digues, no, què et preocupa? Doncs a mi m'agradaria saber què hem de fer ara els independentistes, no? Quin és el proper pas, perquè és que tot és molt confós. Aviam, aviam, el proper pas dels independentistes, sí, eh? Sí, sí. Bé, doncs espera, perquè això al tarot no serveix, eh? Molt bé. Què és això? Això, mira, el libro mágico de l'adivino Santi Vila, eh? L'exconseller? Bueno, aviam, l'exconseller i adivino, xato, eh? En aquestes pàgines explica com ell ja ho sabia tot abans que passés, eh? Que la república no era possible, que no hi havia estructures d'estat, que la Soraya es compraria aquestes gafes horroroses i horrendes que veig. I també diu què hem de fer ara. Eh? Sí, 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 i tant, i tant. Mira, a veure, aviam, sí, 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 mira, la pàgina 97 lo dice clarísimo, clarísimo. Ara el que toca és rectificar i refer ponts i diàleg a Madrid. Però si Madrid no vol dialogar. Bueno, ara sabràs tu més que el Pitoniso Santi. Aviam, aviam, no, no, és que no hi ha dubte, eh? Mira, el que toca és un nou projecte espanyol integrador i estimulant. I esto está escrito en el Cosmos y en la pàgina 173. Doncs perdoni, però a mi em sembla que Santi Vila no té ni idea del que s'ha de fer. Mira, m'has pillat. No t'enganyaré, eh? Vull dir, potser sí que no en té ni idea. Mira, va parlant per treure quartos. Aviam, que sóc jo per criticar aquesta manera de guanyar-se la vida. M'entens o no? Entens? Eh que sí? Vinga, va, bona nit, una altra trucada. Aviam, que tenim Cranc de Vilassar de Mar. Cranc! Hola! Hola, hola, Susana! Hola, carinyo! M'agrada molt el teu programa. Ah, sí? Sí, et veig cada nit. Ah, molt bé. Doncs digues, digues. Sí, jo vull saber com s'escull el president de l'ANC. Sí? Ah, no, no. Ah, no. Jo la màgia negra no la toco, eh? Harto. Harto. Calleu, calleu, home. Tu què? Jo què de què? Fot mitja hora que t'espero al restaurant. Havíem quedat per dinar. Avui? Què va? Havíem quedat demà, si avui he portat tàper. No, no, havíem quedat avui. Dimarts em vas trucar que estaves molt estressada a la feina i que a veure si dinàvem un dia. I vam quedar per avui dijous. No, et vaig dir divendres, perquè els divendres faig mitja jornada i així podíem allargar el cafè. Que no, que no, que vam quedar avui dijous. Pregunta-li al Martínez. Ell ho sabrà segur. Un altre cop? Si home, al final engegarà la merda, més la seva feina. Ai, no li fa res, si està molt avorrit. També agraeix una mica de contacte humà, va. Martínez? Ets aquí? Martínez? Eo, Martínez! Referèndum il·legal. T'has despertat? Un poco de respeto por mi trabajo, ¿eh? ¿Qué pasa?
Escolta, un dubte. Tu que ens punxes el telèfon i ho tens tot gravat, pots comprovar a veure quin dia vaig quedar per dinar amb en Roger, si dijous o divendres? Ahora te lo miro. ¿Qué día fue la llamada? Dimarts. Dimarts. Dimarts, dimarts, dimarts... Espera. Un truño la forma de l'agua. Mamelles grosses. No, és que estic molt estressada a la feina. Què et sembla si quedem divendres? Faig mitja jornada i així puc allargar el cafè. Però què dius? Si cada dia entres a l'hora que et dóna la gana. Millor dijous. D'acord, dijous. El jueves. Quedasteis el jueves. Sí, dijous. Toma! Gràcies, Martínez. Que consti que jo ja l'he avisat, però és tossuda. De nada. La policia està per servir al ciudadano. Oye, oye, una cosa. Però a canvi, ¿no me podíais dar algo de información? Venga, porfa. No sé, hablad de cómo financiaste el referéndum o d'envenenar a Rajoy. Que no, Martínez, que no. A més, si t'ho donéssim tot fet, no tindria gràcia, t'estaries enganyant a tu mateix. Ja coneixes la dita. Dóna-li un peix a un home i menjarà un dia. Ensenya-li a pescar i menjarà cada dia. Exacte. Doncs apa, que ens escoltis de gust, a veure si hi ha sort. Oye, Roger, una cosa. El lunes fue el día del padre y yo aquí no tengo nada grabado. Ostres. ¿Olvidaste llamarle? Sí. Pues llámalo, ¿eh? Aunque sea tarde, que le hará mucha ilusión. Gràcies, Martínez. Sort en tenim de tu. Vinga. Ai, són tantes hores invadint su intimitat que al final ja formen part de tu vida. I després, el debut de Laura Rossell a Polònia. Espanya és un estat de dret o una dictadura? Decía Ortega y Gasset en su ensayo España se va a la mierda. España no tiene solución. El título ya daba muchas pistas. Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. És hora que tirem endavant amb el referèndum, diguem-ne. I ho farem seguint la més escrupolosa legalitat. Com ho veus, Carme? A veure, si fem cas omís... Aquestes dues pàgines. Tachem aquests articles, eh? I aquí posem aquest adhesiu de la Peppa Pig. Sí, tot és perfectament legal. Perfecte! Esta semana nos hemos vuelto a quedar solos defendiendo la ley Mordaza. ¿Qué tiene esto de bueno? Coño, Soraya, ¿está claro o no? Cuando teníamos mayoría absoluta, no tenía que esforzarme. Y ahora que estamos en minoría, tampoco. Porque, total, nos lo tumban todo. Es un chintín. ¡Win, win, Mariano! Por una parte, usted defiende los hámsters, pero por otra parte, reconoce que ha dejado escapar un roedor que tenía enjaulado. ¿Esto forma parte también, como siempre, para variar del doble lenguaje? No, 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 això era una manera de parlar. Una forma d'hablar mentiroso. Era una manera de parlar, no volem enganyar ningú. Ah, no? Era simplement una metàfora del procés. És una metàfora bastant horrible. Saps? L'audiència de la missa s'ha triplicat. Això és un miracle. Ens agradaria canonitzar-lo. Barcelona era una ciutat grisa, bruta, plena de quinquis. Però vam descobrir Gaudí i ara és la ciutat de moda. I el que és pitjor, l'Ed Sheeran ens ha dedicat una cançó. Coi, doncs a mi m'agrada. In Barcelona, les Rambles, al mitjo tens around la Sagrada Família. Jardín tinc, sangria, oi, mi niña, te llamo mi cariño, mamacita, ai, rica, apa, fins ara. Bon dia, senyor Iceta. Aquí té la premsa d'avui. Gràcies, Montse. No, sóc el Marc, el nou. Bon dia, Marc. Com va el teu primer dia de feina? Molt bé, ja li he donat al senyor Iceta la premsa d'avui. Tal qual? Sí. No! Sí. Això és un desastre! Això és un desastre! Has vist els diaris? Per què ningú m'ha avisat que la mani de Societat Civil també hi era la Falange? Quin error. El recepcionista nou t'ha donat els diaris d'un altre dia. Ara porto els bons.
No t'han explicat com s'han de donar els diaris, oi? No. Hi ha coses que passen al món que no cal que el senyor Iceta sàpiga. I hem de fer com si no existissin. Presos polítics, fora. Persecució judicial als independentistes, fora. El 155, fora. L'ultradreta, fora. No pot veure el seu nom associat a res d'això. I tant d'enrenou per una mani on només hi van anar 6.000 persones. 6.000 només? Fora, també. Ara sí, aquests són els d'avui. Però no se n'adona d'això que fem? I tant. Si va ser ell qui ho va demanar. Però és l'única manera que té de creure's que és socialista sense passar vergonya quan llegeix els diaris. Perquè els ha de llegir. Perquè, vamos, si no llegeix els diaris, només li queda llegir Twitter, que és molt pitjor. Això és un desastre! Per què ningú m'ha dit que amb la gorra vermella semblo el gordo de Jurassic Park? Apuntar fotos amb gorra? Fora. És lamentable el que està passant al Parlament. ¡Qué vergüenza! Los independentistas proponiendo un candidat convergent manchado por el 3%. No, em refereixo que al Parlament entra molt poca llum natural. Ens va costar horrors que les fotos del Telva quedessin bé. En fin, ¿por qué me has llamado? Espero que sea importante, porque me lo estaba pasando en grande aburriéndome en mi despacho. Es que has de veure una cosa que fliparàs. Albert mirando TV3? Pues sí que és per a flipar, sí. No és només això. Fixa't bé. Milers de pensionistes surten al carrer per demanar unes pensions dignes. Rajoy, ladrón, aumenta mi pensión. Bueno, tampoco es para tanto. Cuando se trata de pensiones, todos los partidos se suben al carro. És que no són només les pensions. Ha respost que la seva intenció és apujar les pensions, però no ho farà fins que no aconsegueixi aprovar un pressupost. La demanda d'igualtat de les mujeres se hace sentir hoy en toda España. ¡Feminismo al poder! Ho veus? L'Albert és com un camaleó. Sempre es mimetitza amb la causa que té més suports. Qué guay. ¿Puedo probar? Es por eso que los colectivos... 3 de cada 4 mujeres consideran atractivos los hombres calvos. Y añaden que les gustan altos y con barba. Queda atrás ya la moda de los hombres bien afeitados. El 60% de los españoles creen que el Madrid ganará la tercera Champions consecutiva, la decimotercera. ¡Hala Madrid! Aunque consideran que Messi es el mejor jugador del mundo. ¡Visca el Barça! El trap, el estilo musical que triunfa entre los jóvenes. Se trata de un estilo musical ligado al rap, pero que está arrastrando... Pocoyo es la serie española traducida a más idiomas. En total son más de 20 países los que disfrutan ya de esta conocida serie de dibujos. Según las últimas encuestas, Ciudadanos ganaría las próximas elecciones. El Partido Naranja sería la fuerza política más votada... ¿Pero dónde se ha metido? ¿Ha desaparecido? Aquest és el problema. Es mimetitza amb tantes causes que quan parlen de Ciudadanos no hi ha res que el defineixi. No, el problema, hasta ahora tampoco nos ha ido tan mal con esta técnica. Mm. Ui, somriu i fes veure que treballes, que venen els del Telva. Què és somriu? És que no entiendo nada. Words are flowing out like endless rain into a paper cup. They slither while they pass, they slip away across the universe. En aquest parc de Girona és on Carles Puigdemont duia a pixar el gos cada dia. Senyor Julio, recollia les caques en Puigdemont? Sí, sempre portava la bosseta per les caques i l'ampolla d'aigua pel pipí. Sí. Què veurem abans, un parc sense caques o la plena separació de poders a Espanya? Jo què sé, no... Deixi'm menjar en pau. Ramon Cotà
Varelo, com anem? Pues bien, excepto por lo de vivir en un estado carcomido por el fascismo, el estado de la porra, pues muy bien. ¿España es un estat de dret o una dictadura? La España de don Mariano Sobresueldos, la de M. Rajoy. Mire, le contestaré con otra pregunta. ¿Yo soy calvo o tengo melena? Las dos cosas, ¿verdad? Pues ahí lo tiene. ¿Y cómo es pot solucionar aquest conflicte? Mire, como decía Ortega y Gasset en su ensayo España se va a la mierda, España no tiene solución. El título ya daba muchas pistas. Moltes gràcies, Ramon Cotarelo. El fem massa tard, aquest programa. Banda de ladrones, fascistas. Aquesta nit ens acompanya el jutge Santi Vidal. Bona nit. A veure, bona nit. No exagerem, és una nit normaleta. L'independentisme va mentir als catalans? I tant. Una trola rere l'altra. És el que en termes jurídics es coneix com fotre la doblada. És un llatinisme. En aquest programa sempre busquem encarar visions contraposades. Santi Vidal 2017, bona nit. Bona no, és una nit de ara! L'independentisme menteix als catalans? Què va, es queda curt, perquè som uns fleumes. L'any que ve serem independents i lligarem els gossos amb collars d'Swarovski i Europa ens menjarà la pinga penya! Em sembla increïble que s'estigui enganyant a la gent d'aquesta manera. Mireu, mireu què tinc aquí. Euros catalans, eh? El BCE ja els està imprimint perquè som l'hòstia. Catalan money, bitches! Aquesta és la seva cara? Pots parar, que ens fotran a tots a la garjola? Ui, ui, espereu, penya, què tinc aquí? Vaja, vaja, si són les dades fiscals de tots els catalans! Vinga, còpies per tothom! Subidon, que no decaigui, penya! Bueno, y es oficial. ¡Los abuelos me caen gordos! Soraya, pon su foto en la pared de los que me caen gordos. La pongo entre la feminista y el murciano. Perfecto. Pero, por favor, ¿pero qué les pasa? ¿Pero no les hemos subido las pensiones? ¿Cuánto, Montoro? ¿Cuánto? De media, 2,31 euros. Ahí lo tienes, 400 pesetas. Con eso te da para comprarte un paquete de celtas y te sobra para comprarte unos casetes. Mariano, deberías ir al súper más a menudo. Hay que actuar. ¿Tenemos un plan o no? Pues claro que tenemos un plan. ¿O pensáis que soy presidente solo por mi cara bonita? ¡Os presento! ¡El bufetódromo! Un buffet libre de 2 hectáreas, más grande que el Bernabéu. El plan es el siguiente. Abriremos las puertas. El olor de paella recalentada llegará a todos los rincones de España. Miles de abuelos, atraídos por el olor, llegarán dispuestos a ponerse las botas por el módico precio de 6 euros todo lo que puedas comer. ¡Paella! ¡Paella casi gratis! ¡Solo 6 euros! ¡Corre, corre! Y cuando estén dentro... ¡Sí, sí, sí, sí! ¡Puertas hidráulicas! ¡Fin del problema! ¿Qué os parece? Mariano. Sí. ¿Y si antes investigamos cómo viven los pensionistas, cuáles son sus problemas económicos, si llegan o no a final de mes? Tomad. Que cada uno encuentre a un jubilado y viva con él todo el fin de semana. El lunes nos lo contamos. Pero luego podré encerrarlo, señor. ¿Y bien? ¿Cómo se ha ido? Cristóbal, cuenta. Pues bien, yo estuve con Felipe, un jubilado andaluz, y le va muy bien, la verdad. Así que se ha podido comprar un yate. Sí, con lo que ahorré de gas natural. Vaya, vaya.
para que luego digan que la factura del gas está hinchada. Efectivamente. Oye, ponme un poco de crepita. Pues yo estuve con un tal Juan Carlos y al abuelete no le falta de nada. ¿Y todo eso se lo paga con su pensión? Sí, y la mía tiene que ser de las más bajas, ¿eh? Porque no he trabajado en mi vida. El hombre tiene que ayudar a su hijita a llegar a final de mes. Pues yo estuve con Félix, un abuelete encantador. Le va muy bien. No veáis qué choza tiene. ¡Hola! ¿Y este palacio es suyo? Bueno, mío, tampoc, ¿eh? Pero quasi. Fem un pitio, ¿qué? En fin, lo que yo sospechaba. Los jubilados se quejan por vicio. ¿Podemos ya encerrarlos a todos? Mariano, ¿no puedes solucionar todos tus problemas encerrando a la gente? Pues con los catalanes funciona. ¿Que no? Vale, te lo has ganado. Lilla, al centre de Polònia. Ei, perdoneu, m'enxampeu aquí preparant l'habitació de convidats. És que veient la quantitat de companys de govern que demà han de compareixer al Suprem, qui sap si tindrem convidats nous. Per això he preparat 6 llits. Aquests són pels diputats de JunsperCat i aquests són pels d'Esquerra. I mentre jo faig llits, en Comín ha anat a comprar menjar. Per cert, m'ha dit que si sabeu quants vindreu, aviseu. Si no, ei, tranquils, no patiu, que ja improvisarem com venim fent des de l'1 d'octubre. I com trobareu la casa? Molt fàcil. Un cop a Brussel·les, agafeu l'autopista fins a la sortida de Waterloo. I a la segona rotonda, quan veieu algun friqui disfressat de guàrdia civil o amb boadella fotent l'imbècil, és allà. Eh? I ara, abans d'acomiadar-me, vull expressar amb tota rotunditat un missatge important per a aquells polítics que demà compareixeu davant del jutge Llarena, fet que potser us aboca a un exili no desitjat. Porteu fuets! Enviat. Bueno, vamos a ver qué postales he recibido hoy. Leña, cuánta... A ver... Querido Dusty, soy Puigdemont. Esta semana he estado en Bélgica, Suiza y Finlandia. Gracias a vosotros me hacen más caso ahora en Europa que cuando era presidente. Por data, Helsinki es preciosa, pero Girona más. A ver, otra. Esta es de Suiza, esta debe ser de la Gabriel. Hola, Dusty. Sigo en Suiza. Puedo hacer vida normal y no tengo problemas con la policía. Aquí los únicos palos que conocen son los de esquiar. A ver, otra. Esta es de Escocia, esta debe ser de la Ponsatí. Hola, Dusty. He viajado por Escocia, Inglaterra, Austria y Alemania. Nadie me lo impide. Yo no sé si es porque no habéis redactado la euroorden o porque la ha escrito Rajoy en inglés. Por data, un chiste típico escocés. ¿En qué se parecen el monstruo del lago Ness y la separación de poderes en España en que ninguno de los dos existe? Pues mira, hablando de separación de poderes, mañana Llarena ha citado a Turull, Forcadell y a toda la tropa, así que a ver si la semana que viene voy a tener postales de más prófugos. Malditos independentistas, están viajando más ellos siendo prófugos que yo siendo ministro de Exteriores. Voy a volver a leer el chiste de Lagones, que creo que lo entendí. Pues no lo pillo. Otra.